a partir d'aquest moment. Mireu, jo sóc el Ramon Reigadas, crec que us apareixo per aquí amb alguna pantalleta aquí baix, de seguida desapareixeré perquè donaré pas al gruix de la sessió informativa d'avui, que la portarà el personal, la nostra cap de secretaria, la Manoli Mora, amb l'ajuda de la Gemma Serra i la Sandra Rufet, que estaran ajudant en l'explicació i amb la contestació de les preguntes que se us puguin acudir. En principi, el gruix de la sessió informativa anirà sobre el procés que haureu de fer la setmana que ve de matriculació. D'acord? Vale? Jo, com a cap d'estudis, us faré al final de tot, un cop el personal de secretaria us hagi explicat el procediment de matrícula i hagueu pogut fer vosaltres les preguntes després, vale? Jo en 5 o 10 minuts us faré una breu explicació del grau i serà molt breu perquè esperarem que estiguin tots els estudiants que finalment començaran el curs, que sou vosaltres, més els que estan a segones, terceres i quartes opcions que acabaran entrant en el nostre grau i que entraran la setmana que ve i que, per tant, ara encara no estan en aquest xat. I, per tant, deixarem la descripció més completa i més acadèmica del grau per una sessió que farem el 18 de setembre, just el divendres abans de començar les classes. D'acord? Vale? Per tant, la meva aportació com a cap d'estudis, la part acadèmica, serà molt breu al final de tot i la base de la xerrada d'avui la portarà la Manoli Mora, la nostra cap de secretaria, i al final de la seva explicació vosaltres podreu fer mitjançant el xat les preguntes que voldreu. Vale? I a partir d'aquí la pròpia Manoli o la Gemma i la Sandra aniran responent per veu el que vosaltres preguntareu escrit pel xat. Us demanem que feu un ús correcte del xat. D'acord? Ja us he dit al principi que no utilitzeu aquest icona d'aixecar la mà. No cal que aixequeu la mà perquè ens produeix aquí uns sons i unes coses que ens molesta més que una altra cosa. Que feu les preguntes que vulgueu fer mitjançant el xat. D'acord? Vale? Jo us aconsellaria que esperéssiu al final de l'explicació que us farà la Manoli Mora. D'acord? És a dir, quan ella hagi explicat tot, comencem a fer les preguntes. Si veieu que hi ha alguna pregunta, de totes formes, que ja teniu clar que la voleu fer, la podeu anar escrivint pel xat. La Gemma i la Sandra, que estan ajudant-nos, el que faran serà anar anotant les preguntes i preparant les respostes per quan, al final de l'explicació, doncs, us puguin anar fent les respostes una a una. D'acord? Vale? Intenteu, a l'hora de fer preguntes, mirar que la pregunta no s'hagi fet anteriorment per no repetir i fer la sessió massa avorrida. D'acord? Vale? Doncs, jo res més. Us agraeixo que hagueu escollit Química com a primera opció. Us dono la benvinguda al nostre grau i us deixo amb la Manoli a partir d'ara perquè comenci ella la seva part. D'acord? Manoli, són tots teus. Hola, molt bon dia a tots. Espero que se'm senti bé. Primer de tot, el que sí que us volia dir és que crec que durant aquests dies, des dels serveis centrals de la universitat, us estan enviant un mail amb instruccions perquè us registreu i obtingueu les claus d'accés al vostre espai personal com a estudiants de la Universitat de Barcelona. Aquestes claus, que és un identificador, una contrasenya, són les que necessitareu també per entrar a la matrícula. Així que, sobretot, és molt important que recordeu fer aquest pas el més aviat possible, abans de res. Si no l'heu fet, doncs, al final d'aquesta sessió, sisplau, fer aquest registre. Vale. Bueno, recordeu, que heu anat, esteu entrant, doncs, si teniu alguna pregunta durant l'explicació, podeu utilitzar el xat, com ha dit el cap d'estudis. Bueno, jo ara us passo a mostrar el calendari de matrícula. A veure si puc, en aquest moment. Pels admesos en primera assignació, que serà el dia 7 de setembre. Conforme ens vagin arribant des de l'Oficina de Preinscripció de la Generalitat la resta de llistes d'admesos, actualitzarem el calendari i el publicarem a la nostra pàgina web. Però, de moment, per vosaltres teniu aquesta data, que és el 7 de setembre.
Com veieu, n'hi ha diverses franges horàries que corresponen a un grup de vosaltres. Estan identificats per la vostra nota d'admissió. A la universitat, per tant, partint de la nota d'admissió, podeu buscar el dia i hora que us toca matricular-vos. Per exemple, aquest tingueu amb 65, doncs em toca en la franja de les 11. Tinc per entrar des de les 11 a les 12 per poder fer la meva matrícula. D'acord? Vale. Bueno, com que aquest any està sent una mica diferent, no? I excepcional en tots els sentits per tots, hem hagut d'habilitar també la matrícula de primer de forma online. Serà no presencial. Ara us explicaré una mica la seva estructura i què és el que us trobareu quan accediu. Vale. Un cop que us heu identificat, és el que he dit que era molt important, que havíeu de registrar-vos, un cop us heu identificat i entrat a la matrícula, us apareixeran diverses pantalles, com són les dades personals, estadístiques, econòmica i acadèmica. Heu d'anar omplint segons el que el sistema us vagi demanant. Quan entreu a la pantalla d'assignatures, que ara us mostraré les assignatures vostres, com a primer de química, vale. Depenent de si heu demanat matricular-vos a temps complet o parcial, us apareixerà un llistat amb les assignatures que heu de triar. Aquestes són les de temps complet, són 30 crèdits. Heu d'agafar-les totes les que us apareguin a la pantalla. S'us demanarà només l'opció d'escollir grup, si és de matí o de tarda, que aquests grups venen identificats per una M, si és grup de matí o una T, si és grup de tarda. O sigui que si agafeu per una assignatura l'M1, doncs per totes l'M1. Si és el T2, el T2 per totes. Vale? En aquesta matrícula de setembre només haureu de matricular-vos del primer semestre. 30 crèdits a temps complet, que són aquestes d'aquí. Durant el mes de febrer s'obrirà la matrícula per les assignatures del segon semestre, de la que ja us informarem de les dates concretes per la nostra pàgina web i el calendari del curs. D'acord. Bueno, una altra pantalla a la que accedireu serà l'econòmica, on haureu d'indicar quin és el vostre cas. Si heu becaris el curs passat o teniu l'acreditació econòmica positiva de la GAUR i la resposta és positiva, bueno, com us he dit, i també heu demanat la beca del Ministeri, el sistema ja us identificarà com a becaris. Només haureu de pagar les taxes. Recordeu que per tenir condició de becari condicional, a més de tenir l'acreditació viva de la GAUR, hauríeu d'haver demanat també la beca del Ministeri. Tot es demana online. Si sou família nombrosa o teniu matrícula d'honor a batxillerat o algun altre descompte, heu d'indicar-lo. La universitat farà directament les comprovacions telemàtiques amb la resta d'administracions per tal de verificar que les dades que vosaltres poseu són les correctes. D'aquesta manera, us estalviareu l'haver de portar amb posterioritat la documentació a la secretaria. Si no voleu que la universitat faci les comprovacions, denegueu el permís. Per les matrícules d'honor o batxillerat, si l'heu tinguda a un centre de Catalunya, tampoc caldrà portar res. El sistema us demanarà com fer el pagament. Aquí trobareu diferents modalitats. Si sou becaris, només podeu optar pel pagament de taxes de forma única en efectiu. Que en efectiu, què vol dir? Doncs que teniu 7 dies per anar a pagar a la caixa o al banc. També podeu pagar amb targeta o banca online amb les claus que us apareixeran al resguard de matrícula. En cas de no ser becaris, teniu opció també d'escollir altres formes de pagament, com són únic domiciliat, en la que només haureu d'indicar un número de compte i l'UB ja s'encarregarà de treure, de fer la retirada dels diners. I també modalitat de pagament fraccionat per terminis. Si escolliu aquesta, l'import total es dividirà en diverses parts, generant-se uns corresponents períodes de pagament. És important no esgotar el termini de cada fraccionament. Si es donés aquest cas, es generaria un recàrrec. I hauríeu de pagar una miqueta més. La data límit de cada pagament, de cada fraccionament, constarà també al resguard de matrícula. Per últim, també teniu l'opció de fraccionament a mensualitats amb préstec de la GAUR. Però abans d'agafar aquesta opció, recordeu que és un préstec i que, per tant, té comissions.
Mireu molt bé les condicions abans de contractar-lo. Bueno, mira, aquí us mostraré quina és. El preu del crèdit són 25,04 euros i després teniu les taxes a afegir, que és comú per tots els graus de la universitat. Vale. Bueno, una altra cosa, un altre tema que sí que us volia comentar és que si teniu iniciats estudis universitaris en un altre centre universitari i considereu que heu cursat alguna assignatura i comparant els plans docents penseu que pot ser convalidada, hauríeu de demanar cita prèvia a nosaltres, amb la secretaria, portar la documentació necessària, fer una taxa de 54 euros i sol·licitar aquesta convalidació. De totes maneres, i en relació a la matrícula, encara que algú de vosaltres pensi en sol·licitar aquesta convalidació, haurà de matricular-se del bloc sencer d'assignatures que li apareguin a la pantalla. Si és el cas, ja nosaltres ja faríem posteriorment les modificacions. Bueno, tot això que us estic dient ja us posarem a la pàgina web tota la informació més completa perquè la tinc, per tenir-la sempre a mà. Bueno, al final del procés de matrícula, podreu obtenir el resguard amb la informació acadèmica i econòmica que vosaltres mateixos heu confirmat. Imprimiu-lo o guardeu-lo, com desitgeu, i esteu pendents de les dates límits de pagament per no crear una situació d'irregularitat a la universitat. Bueno, i fins aquí tot el relacionat amb la matrícula. No és gens complicat. Però bueno, si mentre esteu fent la vostra matrícula us trobeu amb algun problema, amb algun dubte, abans de confirmar-la, podeu posar-vos en contacte amb nosaltres a través de dos vies. Una és amb suport chat, que s'entra en una sessió com la que estem ara mateix, i aquest enllaç el posarem al costat del torn de matrícula. Podreu fer-nos una pregunta directament a través del chat o aixecant la mà, que és donant-li el ninot que teniu aquí sota. I nosaltres s'obrirem el xat tan aviat com puguem per resoldre aquest dubte. Una altra via és per línia telefònica. Sí que us haig d'avisar que quan vosaltres truqueu no us farà mai soroll de que la línia està ocupada. Però bueno, això que no us amoïneu, que quan nosaltres estiguem lliures, ja us atendrem la trucada. I bé, per la meva part és tot. Si us han estat sorgint algun dubte, algun problema, podeu fer les preguntes a través del chat, que la meva companya, la Gemma Serra, ara intervendrà per poder resoldre-les. I també ho dir alguna cosa que potser que sigui d'interès per a algú de vosaltres. Gràcies a tots per la vostra atenció i que gaudiu molt de la nova etapa universitària. De moment no veig que hi hagi preguntes en el xat, però mentre es van apareixent us recordo les dues o tres coses aquestes molt importants. El tema identificador, recordeu que heu de fer el tràmit d'enregistrar-vos abans de fer la matrícula. Recordeu els que voleu demanar beca, que també heu de fer tots els tràmits corresponents abans de fer la matrícula, perquè no podreu indicar que voleu demanar beca, sinó si ja l'heu demanat, sortireu com a becaris condicionals. Recordeu també els que voleu autoritzar que puguem fer la consulta telemàtica de la vostra documentació. És una pregunta que us fa durant la matrícula. Doncs feu l'autorització. Això permetrà que puguem accedir a les vostres dades oficials
i no caldria que ens portéssiu documentació. Si no tenim aquesta autorització o no funciona perquè no sou de Catalunya o perquè no, en fi, no funciona l'autorització, llavors comunicarem amb vosaltres perquè ens porteu les documentacions necessàries. A veure. Per el tema identificador, en la web de la Universitat de Barcelona, al final de tot, a la primera pàgina, hi ha una part que és intranet. Allà, com a estudiants, podeu accedir a tota la informació i a realment fer la identificació. Recordeu fer-ho abans de la matrícula. La gent que vol demanar beca no té res a veure si és família numerosa o té descomptes d'altres tipus de matrícules d'honor. Es pot demanar beca. La beca bàsica cobreix l'import de matrícula. Si teniu aquest import més baix perquè teniu ja algun descompte, doncs la beca us pot cobrir altres coses, com transport o llibres o altres ajuts. El tema de demanar beca encara és un període obert. Es va obrir a mitjans d'agost i estarà obert, no recordo exactament, però fins al 10 d'octubre o així. Per tant, ara al setembre segur que és obert. Com que us heu de matricular ja la setmana que ve, doncs feu-ho el més aviat possible. Si hi ha algú que és esportista d'èlit, això és una mena d'acreditació especial. Ha de tenir un certificat. Aquest certificat l'haurà d'aportar a la secretaria. En aquest cas, crec que seria millor que demanés cita prèvia per poder parlar de si els horaris que ha pogut escollir ja li van bé o si té alguna mena de problema. El ser esportista d'èlit li dona prioritat a l'hora d'escollir horaris. Com que en el moment de fer la matrícula això no ho pot indicar, hauria de fer-nos-ho saber d'alguna manera. De manera que faci la matrícula, feu la matrícula com sigui, vull dir, si ets becari, els pagaments, tot això igual, i després demaneu cita prèvia per fer constar que és esportista d'èlit. Les acreditacions de les beques, automàticament les anem rebent a la universitat. Cada dia es carrega les beques que va resolent el Ministeri. O sigui que si feu la matrícula el dilluns, hauríeu de fer el tràmit de beca el més aviat possible, avui o demà. El mateix dilluns no podreu fer aquest tràmit o si el feu no sortireu com a becaris condicionals. No tindreu aquest primer descompte. Si a algú no li surt aquest descompte de beca, haurà de fer la matrícula com a no becari. No vol dir això que tingui la beca denegada, sinó senzillament que haurà de fer la matrícula com a no becari. Després, al donar-li la beca, li retornarien els diners que hagi pagat. Però teniu en compte que és després. Per tant, haureu de fer el pagament de la matrícula. Com a mínim, els primers terminis, si demaneu fraccionats, el primer, segon termini segurament sí que l'haureu de pagar. A vegades el Ministeri és molt ràpid, a vegades és més lent. Heu de considerar això. L'ideal seria ja no haver de pagar la matrícula, ser becari condicional. De tota manera, sempre hi ha unes despeses mínimes. Les taxes no les cobreix ni la beca, ni les matrícules d'honor, ni la família numerosa. Sempre haureu de fer algun pagament. Els estudiants que esteu en aquesta sessió que tingueu, esteu admesos en segones opcions, no us podeu matricular encara la setmana que ve. Aneu mirant a Google que anirem posant els dies i hores que us vagin tocant. Teniu en compte que les llistes ens les envien des de preinscripció universitària, la Generalitat, i no es carreguen en el sistema de matrícula fins que les hem rebudes.
Per tant, no podreu fer aquest pas d'identificar-vos, de registrar-vos, fins que estigueu en el sistema. O sigui, no us espanteu si avui no podeu fer l'identificador. Ja ho podreu fer segurament la setmana que ve. Els dies previst de fer la matrícula d'aquestes segones, terceres opcions no és la setmana que ve, serà més endavant. No sé si deixo alguna pregunta, alguna resposta de les que han anat sortint. En tot cas, si no et pots matricular. Si algú té algun problema... La pregunta de la persona que ve de saber d'alguna manera, potser millor ja canviïn un correu electrònic, perquè li hauríem de donar un altre dia i hora per poder fer la matrícula. El cas és que abans del dia 10 heu d'estar tots matriculats, perquè en aquest dia s'han de confirmar totes les matrícules fetes per fer altres assignacions. Doncs crec que res més. De tota manera, com que ara torno a parlar al cap d'estudis, si algú té alguna altra pregunta, al final us tornaré a fer més respostes si cal. Recordeu, tràmit de beca, tràmit d'identificador i quan feu la matrícula, les autoritzacions telemàtiques que ens permet tenir més accés a les vostres informacions. De moment, res més. Torres el Ramon. Us comento alguna cosa de les que estic veient aquí. No sé si em sentiu. Em sentiu? No em sentiu? Sí, d'acord, perfecte, gràcies. Moltes gràcies. A veure, els estudiants que esteu parlant, no sé si, crec que ho ha dit la Gemma, però com que veig que hi ha preguntes reiterades sobre això, els estudiants que estàveu a segona opció de química, malgrat que renunciéssiu a la primera opció per entrar a química fa molt de temps, fins i tot al mes d'agost o a principis d'agost, renunciéssiu en aquell moment a la segona opció de química, penseu que vosaltres aneu amb una segona tongada. És a dir, el dia que està aquí a la pantalla del dia 7 de setembre es matricula únicament aquells que d'inici, des del principi del procés, veu escollir química com a primera opció. Si veu renunciar a la primera opció per entrar a química i esteu en aquest xat, però no sou de primera opció des de l'inici, tindreu l'automatrícula algun dia després. No sé si la Gemma o la Manoli em poden dir pel xat quin és el dia en què esté previst que hi hagi la matrícula d'aquests estudiants que han renunciat a la primera opció per poder entrar i assegurar-se el lloc a química. No sé si pel xat la Gemma o la Manoli el dia 10. Perfecte. D'acord? Vale? Llavors, nosaltres rebrem la llista d'aquests estudiants que renuncieu a la primera opció per entrar a química i assegurar-vos química, la rebrem, em sembla que un dia, màxim dos abans. El que farem serà immediatament posar-nos en contacte amb vosaltres per e-mail, us enviarem aquesta sessió enregistrada, ho dic perquè alguns de vosaltres esteu aquí escoltant, però d'altres els hi vindrà de nou i, per tant, enviarem aquesta sessió enregistrada, de manera que tingueu la informació per al dia 10, tenir-ho tot llest per poder-se inscriure i matricular. D'acord? De totes formes, la comunicació de que teniu la plaça assegurada, aquells que heu renunciat a la primera opció per entrar a química, ja no és una cosa nostra. Nosaltres rebrem la llista un o dos dies abans del dia 10. D'acord? Vale? És el Departament d'Universitats de la Generalitat el que fa aquest procés. D'acord? Vale? El tema de la preferència, a l'hora de matricular-vos no tindreu opció de demanar preferència. Haureu de matricular allò que hi hagi.
a posteriori, és a dir, als 5 minuts de fer la matrícula, si us ha tocat, que és el més general, us ha tocat el grup de tarda i vosaltres teniu un contracte de treball per la tarda, ha de ser contracte de treball per la tarda, d'acord? I, per tant, us heu de passar al matí, vale? Us poseu en contacte en secretaria i ens envieu en PDF, fotocopiat, en format PDF, ens envieu a secretaria una sol·licitud de canvi, vale? Aportant aquest contracte. Vale? Però d'entrada, si els llocs del matí estan ocupats, us haureu de matricular, no deixeu de matricular-vos, us haureu de matricular amb l'opció que us quedi. Si després, a posteriori, s'ha de canviar, doncs això amb un parell de dies o tres ho resolem ràpidament. Vale? Alguns esteu preguntant si tens química com a primera opció des de l'inici i no has rebut el correu per registrar-se. No, no ho sé, això no sé si la Gemma i la Manoli em poden ajudar, però crec que ja és un problema de la Generalitat de que no us ha enviat la informació correcta. No estàs aquí, aquesta informació del correu per registrar-vos no ho fem nosaltres, ho fa la Generalitat. No sé si la Manoli o la Gemma poden dir alguna cosa. Si ets segona opció, fins que no et matriculis, no facis res, Sergi. D'acord? Si ets segona opció, fins que no matriculis, no envies res. És a dir... Fiorella, crec que tu i jo estem en contacte per e-mail. Em fas la consulta per e-mail, que el teu cas és bastant més específic i el resoldrem per allà. En tot cas, crec que tens el reconeixement fet i ja en podem parlar per e-mail. Els que no heu rebut el correu, la veritat és que no ho sé. És un tema de la Generalitat, és a dir, us han d'enviar ells el correu. Nosaltres, fins que no esteu inscrits i matriculats no, i rebem la llista amb els vostres noms i e-mails, no sabem ni qui sou encara. O sigui, és una cosa d'un pas previ que nosaltres no controlem, això del correu amb el codi per inscriure's. No sé si la Manoli o la Gemma tenen algun altre tipus d'informació sobre això. Bé, si no... ja us dic, us deixarem el correu de secretaria i jo ara el que... Totes aquestes preguntes, Gemma, les podem fer després. Jo el que faré serà tancar la part de matrícula i us faig una breu descripció perquè ja veig que comencen a haver-hi preguntes sobre el grau. Sí. Perdona, Ramon, ells vagin fent les preguntes al xat. Canvi aportant contracte. Però primer us matriculeu del que hi hagi, del que us trobeu. I si després el que us trobeu que heu de matricular és incompatible amb la vostra feina, aportant el contracte, d'acord? Per suposat, després de matricular, farem el canvi, d'acord? El termini de l'1 al 4 no és per vosaltres, que òbviament no, vosaltres no us matriculeu fins al dia 7 com a mínim i, per tant, doncs, no és aquest el termini, d'acord? Si em permeteu, anem a la part una mica més acadèmica i després seguirem contestant una cosa. La meva part, perquè us feu a la idea, no durarà més de 5 o 10 minuts. Intento col·locar primer aquí el fitxer. Això de les classes, deixeu-me un minut que aconsegueixi. Soc una mica torpe, igual ara us explico això de les classes, no us preocupeu. Anem al tema una mica més acadèmic i després al final podem tornar a fer preguntes perquè crec que la Gemma i la Manoli encara hi seran. I si em permeteu, deixeu una mica el xat fins que jo acabi, vale? Que serà molt curtet, i a partir d'aquí doncs, tornem a intentar resoldre qüestions que puguin sortir. D'acord? Mireu, la jornada d'acollida generalment es feia amb tots els estudiants que començaven. Amb tot el tema del coronavirus, el procés s'ha allargat molt, fins i tot al setembre, i per tant la jornada d'acollida d'avui només té aquells estudiants que veu escollir química en primera opció des de l'inici. Per tant, la descripció més concreta, la descripció acadèmica del que és el nostre grau,
des de tot el que és el pla d'estudis, tota la descripció acadèmica del que són els crèdits, de com funcionem en base a crèdits, de com avaluem, del que són l'aprenament per competències. Totes aquestes coses, el pla d'acció tutorial, el fet que teniu tutors, mentors, les mesures que han vingut donades per tot aquest tema de la pandèmia del coronavirus, tot això us ho explicarem amb bastant detall el dia 18 de setembre. I el dia 18 de setembre, que és 3 dies abans de començar el curs, començarem el dia 21, dilluns 21, doncs el dia divendres 18 de setembre us explicarem de forma bastant detallada com funcionem com a grau, d'acord? Vale? I ho fem llavors perquè llavors, aquell dia, ja estareu els 200 i pico estudiants, tots, els que estàveu en primera opció i els que no, ja amb consciència de que saben que han d'estar al nostre grau i, per tant, podrem fer la descripció per tothom, no només per aquells que veu escollir en primera opció química. D'acord? Vale? Llavors, avui el que faré seré una petita descripció que, si dona lloc a preguntes, doncs també les puc resoldre al final de l'explicació. D'acord? Vale? Però ja dic, serà molt breu. Us donaré alguns deures, és a dir, vosaltres ja que matriculeu abans, doncs us donaré algunes feines perquè aneu explorant la nostra web i us aneu familiaritzant una mica amb el nostre entorn web i amb algunes coses que us explicaré aquí i així aneu una mica més avançats, d'acord? Mireu, la descripció breu la començo amb el pla d'estudis. Aquest quadre d'aquí és el llistat de totes les nostres assignatures amb diferents colors en funció del tipus d'assignatura que és i dividit amb els 8 semestres. Sabeu que el grau de química, en principi, si no suspeneu i aneu bé, són 4 anys. Nosaltres funcionem, com us ha comentat la Manoli, funcionem per semestres, és a dir, tenim 8 semestres. D'acord? Vale? A cada columna tenim doncs, cadascun dels 8 semestres. D'acord? Les dues primeres columnes, que estan en verd i un parell de blaus, són les assignatures del primer curs i, si us fixeu, la primera columna de totes, vale? Hi ha 5 assignatures, que són la química bàsica 1, la química aplicada 1, la física 1, les matemàtiques 1 i la biologia, que són les 5 assignatures que us sortirà si matriculeu a temps complet, com us ha comentat la Manoli. És a dir, haureu de matricular aquestes 5 assignatures, que són les de la primera columna. D'acord? Vale? I després, a partir d'aquí, el curs està organitzat per semestres. Si us hi fixeu, les dues primeres columnes estan en verd perquè són les assignatures que nosaltres en diem generals, de formació bàsica. D'acord? Vale? Són aquestes 6 d'aquí. Són assignatures, òbviament, de química, que intentaran anivellar el vostre nivell en química, perquè sabem que els diferents instituts treballen amb més o menys profunditat la química i, per tant, hem de posar un primer nivell, que és el que donem amb el nostre primer curs, un primer nivell de física, de matemàtiques i de biologia i d'informàtica, que són eines molt importants per l'àmbit de la química, pel nostre grau. D'acord? Vale? És a dir, que fem com una mena de formació bàsica a partir de la qual després tirem endavant amb el que són les assignatures aquestes que estan en vermell, que són assignatures dels 4 àmbits generals de la química inorgànica, la química física, la química analítica i la química orgànica, d'acord? Que són els 4 àmbits grossos de la química, els 4 departaments principals d'aquí de la nostra facultat, amb complements d'enginyeria química, de ciència de materials, de qualitat, de prevenció i de documentació, que són les assignatures complementàries que es fan amb el cos central de segon i tercer del nostre pla d'estudis. D'acord? Teniu, això ho explicaré després, però ja ho anticipo una miqueta. Veieu aquí que hi ha unes assignatures que estan en color blau, que en general comencen amb L, vale? Totes aquestes d'aquí comencen amb L, significa que són assignatures de laboratori. D'acord? La química aplicada 2 de segon semestre també és una assignatura de laboratori i els recursos informàtics, que està aquí a baix de tota la segona columna, també és una assignatura de laboratori però computacional. És a dir, són assignatures que es fan de forma presencial amb laboratoris experimentals o, en el cas de recursos informàtics, amb laboratoris d'ordinadors. D'acord? Vale? Aquí hi tornaré després perquè són assignatures una mica particulars que faré algun comentari després. D'acord? Vale? Anem endavant.
Jo us explicaré poques coses. Iré molt més al detall el dia 18, vale? Però penso que ara el que heu de fer és tenir una mica una idea general i concentrar-vos en el que us ha explicat la Manoli, que són els aspectes i els detalls de la matrícula, vale? Per completar primer aquest procés. De la part del nostre pla d'estudis, reiterar el que estem amb un pla d'estudis que és completament semestralitzat. Què significa semestralitzat? Semestralitzat significa, com us ha dit la Manoli, que matriculeu cada semestre i després us faré una estructura del que és un semestre, d'acord? Vale? És a dir, amb dies concrets del proper semestre de tardor, vale? Quan comença, com acaba, on estan els períodes per fer els diferents tipus de coses. Vale? Però estem semestralitzats. Una assignatura dura un semestre. Heu de matricular cada semestre. Sí? El que estigui semestralitzat, a més, implica una segona cosa, que és aquesta que sí que aquí. Totes les assignatures s'ofereixen als dos semestres. Això, si ho penseu bé, i potser ara encara no teniu el xip de pensar en aquest context, però de seguida, quan comenceu el grau i parleu amb companys vostres que estan a altres graus, us adonareu compte del que significa que nosaltres aquí a Química fem l'esforç d'oferir les assignatures tots dos semestres. D'acord? Significa que vosaltres, si suspeneu una assignatura, per exemple, les matemàtiques 1 del semestre de tardor, vale? És a dir, el semestre que començarem ara al setembre, no heu d'esperar fins a la tardor següent per tornar a fer matemàtiques 1. És a dir, el semestre de primavera, que comença al febrer, vale? Tornem a oferir aquella assignatura. D'acord? I això és un esforç que fem a nivell de professorat, a nivell d'aules, a nivell de tot, de recursos nostres, perquè les carreres no s'eternitzin. És a dir, que tu no hagis d'esperar un any per tornar a fer una assignatura que has suspès, sinó que la puguis fer el semestre següent, és un punt que realment és un dels nostres punts forts en el nostre grau. D'acord? Vale? I és una cosa que a mi m'agrada destacar. Semestralitzar significa que funcionem per semestres. Quina és l'estructura d'un semestre? Doncs mireu, aquí es veu petit els números, però bueno, si us acosteu a la pantalla ho veureu. És l'estructura d'aquest curs, vale? Del curs 2021, vale? Amb el nostre calendari, dividida en els dos semestres. D'acord? En general, un semestre, vale? Té la següent seqüència. Primer la matriculació, òbviament, després classes, període de classes, parcials, és a dir, hi ha una setmana que es paren les classes per fer parcials, es continuen fent les classes, es para i es fan els exàmens finals. Després de fer els exàmens finals i dins del propi semestre, vale? És a dir, una setmana, 10 dies després dels finals, un cop ja teniu les notes, vale? Tenim un nou període de reavaluacions. És a dir, vosaltres amb una matrícula teniu dret a un examen final, d'acord? Que us avaluï un cop, d'acord? Vale? I si no traieu una nota excessivament desastrosa, és a dir, si suspeneu, però suspeneu per sobre del 3,5, vale? La matrícula us dona dret a un segon examen final, a una reavaluació, una repesca, si li voleu. D'acord? Vale? Si la nota és molt dolenta i esteu per sota del 3,5, no hi ha reavaluació. Si suspeneu els finals i la nota final us queda per sota del 5, heu de tornar a matricular el següent semestre aquella assignatura. Però si teniu un suspens que no és gaire suspens, és a dir, si esteu per sobre del 3,5, una setmana, 10 dies després de que acabi el període de finals, vale? Teniu la possibilitat de reavaluar-vos. El codi de colors ho marca. Veieu la part verda, que són les classes, els exàmens estan marcats amb color taronja i les reavaluacions estan marcades amb com una mena de quadradets tatxats amb negre, vale? On posa la llegenda està baix a la dreta, vale? De reavaluació. Són uns dies després d'acabar els períodes d'exàmens. D'acord? Vale? Quin problema hi ha a aquest curs? A aquest curs hem decidit no fer parcials. El tema del coronavirus ens dificulta molt poder omplir massivament les classes per fer exàmens. Llavors, els exàmens parcials els hem eliminat aquest curs. D'acord? Els hem eliminat aquest curs. Però si Déu vol i tot va bé, a partir del curs vinent podrem tornar a fer entremig del semestre un parón a les classes, d'acord? I una setmana de parcials. D'acord? Vale? Aquesta és l'única diferència que tenim aquest any, que no tenim exàmens parcials a la meitat de semestre. Vale? A partir d'aquí, un cop al gener feu els exàmens, tingueu el període de reavaluació el 28-29 de gener i 1 de febrer,
tornareu a tenir un període de matrícula, que són aquests dos dies que teniu marcats aquí, el 9 i el 10 de febrer, i a partir del 15 de febrer tornarem a començar el segon semestre. D'acord? Tornareu a matricular assignatures i tornareu a començar el segon semestre amb la mateixa estructura. D'acord? Classes, parcials, si els podem fer, classes, finals i revaluacions. D'acord? Vale? Aquesta és la dinàmica d'un curs normal dividida en dos semestres. D'acord? Vale? Veig algunes preguntes que us les comentaré després al final. D'acord? Vale? Penseu que quan entreu al primer semestre tindreu la possibilitat de fer aquestes 5 assignatures, aquests 5 horaris que teniu aquí dalt. D'acord? L'M1 o el T1, l'M2 o el T2 o l'M3. D'acord? Vale? Aquest primer semestre són els 5 quadradets que teniu a dalt. D'acord? Vale? Són les 5 assignatures de primer semestre. I una cosa que jo us aconsello, que us aconsellaré després i us recordaré al final i us diré com, és que mireu els plans docents d'aquestes assignatures. És a dir, una cosa que aniria bé que féssiu és que anéssiu a buscar els plans docents, perquè amb els plans docents tindreu els continguts de les assignatures, com estan estructurades aquestes assignatures, com es fa l'avaluació. És a dir, algú per aquí al xat m'estava preguntant si se jugava tot en l'examen final o no. Doncs hi ha diferents tipus d'avaluacions, avaluacions que són úniques, que es diuen, que són avaluacions on tot tu jugues a un examen final, i avaluacions continuades on et vas avaluant a mesura que van passant les classes, d'acord? Que és una avaluació que anomenem continuada. La diferència entre un tipus i altre l'explicarem el dia 18 amb més detall, d'acord? Vale? Teniu a part d'això la bibliografia de l'assignatura i us podeu fer una idea del que us trobareu amb les vostres primeres 5 assignatures, d'acord? Vale? No entrarem massa en detall, però sí que ja perquè us aneu fent una idea, una cosa que sobta bastant i ho diem, no enganyem a ningú, des de les jornades de portes obertes ho deixem molt clar, ho requadrem, ho destaquem. Som un grau de molta experimentalitat, d'acord? És a dir, fareu al final del grau moltes hores de vol dins de laboratoris, d'acord? Vale? I per tant, si aneu al pla d'estudis un altre cop i veieu a partir del quart semestre, a partir de la quarta columna, veieu que hi ha com a mínim dos quadrats blaus. Aquestes assignatures són assignatures que es fan al laboratori. Així com una assignatura teòrica, tu vas, no sé, dilluns, dimarts, dimecres i dijous i fas de 9 a 10 una assignatura, de 10 a 11 una altra assignatura, no sé, això segons l'horari, no? I cada assignatura fas una hora al dia, les assignatures de laboratori, òbviament, són assignatures que es fan de manera intensiva, és que es fan 4 hores cada dia i dies seguits, 3 o 4 setmanes seguides, d'acord? I per tant, tenen uns horaris, uns encabiments dins dels horaris que són una mica especials. Us podeu imaginar que quan tingueu laboratoris haureu de fer segurament franges de matí teoria i franges de tarda laboratori, o a l'inrevés, franges de matí de laboratori i franges de tarda de teoria, d'acord? És una cosa que ja us heu d'anar posant el xip de que tard o d'hora, a partir del segon curs, meitat de segon curs, quart semestre, començareu a haver de conviure amb aquest tipus de calendaris, d'acord? Vale? Tot el que són estar al matí o estar a tardes, d'acord? Això ho explicarem el dia 18 amb molt detall perquè no és que sigui complexa, però té la seva història i es mereix que s'expliqui amb detall, d'acord? Perquè us feu una idea global d'inici, tindrà millor horari o l'horari que ell vulgui, vale? Aquell estudiant que tingui millors qualificacions. És a dir, ho fem d'una forma meritocràtica. Qui tingui millors qualificacions escollirà primer els seus torns de laboratori i les seves assignatures. Vale? Per tant, feu-vos la idea que des del primer moment poseu-vos a les piles perquè qui tingui millor expedient tindrà més prioritat a l'hora d'escollir les assignatures. D'acord? Vale? Mireu, jo pel dia 18, després coses, cap problema. Però pel dia 18 vull explicar-vos tota la resta de detalls. Penseu que hi ha moltíssimes coses que no he explicat aquí, vale? Com són la normativa de permanència, i penseu que no us podeu inscriure a un grau i estar 10 anys fent aquest grau, és a dir, hi ha una normativa de permanència bastant clara que us l'explicaré. Us vull explicar què és això dels crèdits, com funcionem nosaltres per crèdits, perquè és una cosa nova que descobriu aquí
amb l'ensenyament universitari, que és l'aprenentatge actiu basat en competències. Us explicaré una mica l'estructura d'un pla docent, els mètodes d'avaluació amb més detall. Us explicaré que teniu tutors i mentors. De fet, cadascú de vosaltres tindrà un tutor durant els anys tots els anys que estigueu aquí al grau, i durant el primer any que estigueu al grau tindreu un mentor. Us explicaré la diferència entre una cosa i l'altra i per què els podeu fer servir a cadascun d'ells. I us explicaré les mesures que venen motivades pel coronavirus. Jo hi ha una que ja ha sortit aquí, que preguntàveu, vale, que ja us anticipo. Us l'anticipo amb totes les reserves. Vale? Vull que tingueu clar que no hi ha ningú actualment a la nostra societat que pugui assegurar-vos el que es farà d'aquí, ja no dic 3 setmanes, sinó d'aquí 2 dies. Nosaltres tenim la intenció de fer-ho tot 100% presencial. I ho podem fer 100% presencial perquè ens obliguen a un aforament del 50% per mantenir unes certes distàncies, i nosaltres, els grups que tenim d'assignatures, són grups prou petits i les aules que tenim són prou grans com per no superar el 50% de les aforaments. És a dir, nosaltres les aules tindrem marcats uns seients on podreu seure i uns on no podreu seure, i en cap cas els estudiants matriculats en un grup superaran el 50% de l'aula on faran l'assignatura. Per tant, d'acord, tot i que haurem d'anar amb mascaretes, això ho tenim tots claríssim perquè és un recinte tancat, vale, es podran fer les assignatures 100% presencials. D'acord, vale? Això que estic dient, igual ens ho hem de menjar amb patates d'aquí 2 o 3 setmanes perquè la situació de l'epidèmia doncs empitjora. Les restriccions d'aforament, doncs, en lloc de ser del 50%, van al 25%. Llavors hem de fer un altre tipus de docència basada en, doncs, un dia, una setmana venen uns alumnes i una altra setmana venen uns altres. De moment, de totes formes, les nostres assignatures, i concretament les 5 que fareu vosaltres, són assignatures que es faran amb aules prou grosses com per no omplir-les més enllà del 50% i, per tant, poder fer la docència tots els dies 100% presencial. D'acord? Vale? Bé, les mesures del coronavirus les explicarem també més endavant perquè segurament és molt possible que puguem emetre per streaming o enregistrar les classes, i, per tant, quan algú hagi de fer confinament o algú tingui sospita de que té coronavirus, doncs intentarem que pugui salir les classes des de casa, però la intenció és que la nostra carrera és, per suposat, presencial, i hem fet l'esforç perquè sigui 100% presencial amb les nostres aules. D'acord? Vale? Per acabar, jo us deixo un parell de deures. Vale? Després contestaré preguntes. Deures. Vale? Ja que vosaltres ja sabeu que estareu a Química i que aviat fareu matrícula, a part de totes aquestes coses que us ha explicat la Manoli, vale? Jo us demano que feu una excursió per la nostra pàgina web. Vale? La teniu aquí, és la web de la facultat, aquesta que us poso aquí en blau. Dins de la web de la facultat, penseu que a la nostra facultat es fan bastants màsters i 3 graus, i de fet un doble grau també aquest any ja comencem, d'acord? I per tant hi ha molts ensenyaments. Aquí dins d'aquesta pàgina web, vosaltres haureu d'anar a buscar el grau de química, de tots els graus i màsters que hi ha, haureu d'anar a buscar el grau de química. Jo ara, si us dic que utilitzeu, que aneu a la dreta o aneu a baix, això dependrà del dispositiu que utilitzeu. Si utilitzeu pantalla grossa, és a dir, un ordinador gros, us sortirà amb una vegada normal el grau de química a la dreta, d'acord, amb uns banners que hi ha a la dreta. Si utilitzeu un mòbil, em sembla que el grau de química surt a baix de tot. Vale? Això depèn una mica del dispositiu. Busqueu, és a dir, aquí us busqueu una mica la vida, entreu a la pàgina web, i això ho sabeu fer millor que els de la nostra generació. Busqueu estudis, graus de química, i dins del grau de química allà teniu molta informació. Un dels links que teniu dins del grau de química és el que s'anomena el vostre món UB, i és la vostra entrada a tots els recursos web que us dona la Universitat de Barcelona. Vale? Llavors, quan parleu, on està la matrícula? Per aquí, Món UB. D'acord? Vale? I busqueu a dins del Món UB on teniu l'aplicatiu que us permet, vale, fer la matrícula. Busqueu, feu una mica d'excursió i de recerca, vale, perquè tot està relativament ben estructurat i ho podeu trobar. Si després de buscar
necessitat d'estar matriculats, vale? És que consulteu els horaris. Aneu a la guia acadèmica del grau. On està la guia acadèmica del grau? Doncs dins del grau de Química, que està dins de la pàgina web de la Facultat de Química. Posa guia acadèmica, curs 2021, allà aneu a dins i mireu la guia acadèmica i mireu el que us apareix. Vale? Mireu els grups M1, M2, M3, mireu els horaris que tenen. D'acord? Vale? Hi ha uns PDFs on us expliquem els horaris. Vale? Si ho mireu a través de la guia acadèmica és una altra manera diferent de mirar-ho. També podeu mirar cada grup on es fa, l'aula amb la que es farà, els horaris amb el que es farà. Actualment també teniu el professorat que farà cadascuna de les assignatures a cadascun dels grups. D'acord? Vale? I també busqueu on es fa la matrícula. És a dir, no busqueu el dia que us toqui fer la matrícula, busqueu una mica abans per saber. El link encara no estarà actiu, però hi podreu veure on està i, per tant, ja sabreu el dia que us toqui, a l'hora que us toqui, on heu d'anar a buscar el link i a fer l'automatrícula que us ha explicat la Manoli. D'acord? Vale? Un cop feu la matrícula, us aconsello que aneu a la guia acadèmica i mireu els plans docents. D'acord? Vale? I, a part, que mireu on està el vostre tutor, és a dir, qui és el vostre tutor. D'acord? Vale? Això us explicarem una mica més endavant. El dia 18, concretament, us explicarem què heu de fer amb el vostre tutor, però bueno, ja, un cop us matriculeu, els pocs dies, ja podreu consultar qui és el vostre tutor. Vale? Per consultar els plans docents, mireu, això és la guia acadèmica. Quan entreu a la guia acadèmica us sortirà una cosa com aquesta. Jo he retallat els dos primers cursos, vale? Estan tots, amb les optatives al final, perquè la lletra no sortís molt petita i he retallat només els dos primers cursos. Veieu que està organitzat per semestres, que les 5 primeres assignatures doncs, són les que haureu de matricular vosaltres, si entreu en horari complet. Vale? I veieu que a la dreta hi ha la columna de plans docents. Us apareixerà, si cliqueu aquí, el pla docent de cada assignatura. Amb tot el contingut, competències, tot el que és la bibliografia, etc., mètodes d'avaluació d'aquella assignatura. I a la dreta, més a la dreta, teniu els horaris de primavera i de tardor. Vosaltres, òbviament, heu de buscar els de tardor. I heu d'aspirar a que no hagueu de buscar els de primavera al febrer, perquè significarà que els hagueu aprovat les assignatures. D'acord? Mireu a la tardor i allà us apareixeran els 5 grups, M1, M2, M3, T1 i T2, i podreu mirar els horaris, l'aula i el professor o professora que us farà aquella assignatura. D'acord? Vale? Llavors, és una feina que ja penso que podeu anar avançant, perquè d'aquesta manera doncs, bueno, ja es podeu anar posant una mica en situació del que us trobareu. D'acord? Vale? Jo m'acomiado senzillament recordant-vos i us ho recordaré per e-mail alguns dies abans. D'acord? Vale? I us passaré el link perquè us ho podeu connectar. Ens veiem virtualment, de forma telemàtica, el 18 de setembre, el divendres abans de començar classes el dia 21. D'acord? Vale? La jornada benvinguda començarà a les 9:30 i acabarà a les 12:30. I prepararem bastantes coses. És a dir, a part de la salutació de benvinguda inicial del nostre degà, farem una xerrada divulgativa inicialment que us contextualitzarà una miqueta en el nostre grau i que intentarem que sigui bastant divertida i bastant divulgativa. Jo us explicaré els detalls del grau. Tot allò que m'he saltat avui ho explicaré en bastant detall, d'acord? Vindrà el Servei d'Atenció a l'Estudiant i us farà telemàticament una petita píndola de mitjoreta de mètodes d'estudi. Penseu, això no són tonteries, penseu que el canvi de xip quan un passa d'estudiant de batxillerat a estudiant universitari és brutal, és molt gran, és un canvi de xip molt gran. Doneu-li importància a aquestes coses, vale? perquè realment, bueno, hi ha gent que tria un any en donar-se compte que ha de canviar la seva actitud respecte als seus estudis, que s'ha de responsabilitzar molt més ell, que els professors no aniran tan a darrere com van a batxillerat aquí a la universitat. I, per tant, donar-se compte i fer aquest canvi de xip i d'actitud és molt important. Quan abans comenceu, abans començareu a gaudir el grau, d'acord? Si no, el patireu una miqueta fins que us acabeu de donar compte del canvi d'actitud que heu de tenir. Nosaltres intentarem, durant aquestes 3 hores, donar-vos una idea del que us trobareu després a partir del dia 21. D'acord? Vale? També hem organitzat xerrades amb grups petits de cadascun de vosaltres, amb estudiants més veterans,
vale? Sense professors pel mig, amb els quals vosaltres hi podreu preguntar coses, d'acord? I explicar-vos coses que en el seu moment, suposo que quan van entrar a la carrera ells, doncs els agradaria que els hi haguessin explicat. Doncs els hi podreu fer preguntes i ells us explicaran coses. Jo poso aquí que l'assistència és obligatòria. A veure, evidentment, com és un acte telemàtic, doncs no podrem passar llista, d'acord? Vale? Llavors, bé, és obligatòria perquè és molt necessària que estigueu i que escolteu els detalls. Si no, us quedaran un munt de preguntes obertes que triareu en respondre. Aquí us donarem molta informació molt pràctica que necessitareu per començar el grau, d'acord? Vale? Jo amb això acabo. Veig que tinc unes quantes preguntes. Se hace des del món UB? Sí, es fa des del món UB. Podeu fer preguntes, ara, si voleu, vull dir, cap problema. Raquel Morés, sí, es matricularà més tard. No era més tard. En el moment que la Generalitat us doni la confirmació, em sembla que és el dia següent. Ho ha escrit la Manoli per aquí. Crec que és el dia 10 de setembre, si no m'equivoco. D'acord? Vale? Si renuncieu el dia 10, si renuncieu el dia 10, tindreu que fer la matrícula, d'acord? Nosaltres el dia abans ens posarem en contacte amb vosaltres, us passarem aquesta xerrada enregistrada perquè tingueu la informació i el dia 10 us matriculareu. Vale? Com us ha dit abans la Gemma i la Manoli, tot el que és informació, si sou residents aquí a Catalunya, tot el que és informació de família nombrosa, violència domèstica, víctimes d'atemptats terroristes, etcètera, etcètera, tot això crec que només heu de dir que sou d'aquest grup, d'acord? Vale? I l'administració farà el possible per trobar la informació, d'acord? Vale? Sí, si veu renunciar a química, serà el dia 10 la matrícula. Estareu degudament informats, és a dir, jo us faré... Si voleu passar de química a farmàcia, és fàcil o no? Això ho heu de preguntar a farmàcia perquè depèn molt dels alumnes que ells admetin l'any que ve per ser traslladats. Si us admeten i hi ha lloc, moltes assignatures, en general els graus de ciències tenen bastantes assignatures que són reconeixibles si canvieu i us traslladeu a un altre grau, d'acord? Entre graus de ciència. Ara, l'accessibilitat i si farmàcia o el grau que sigui obrirà molts llocs per traslladar, això ja és una cosa que has de preguntar a farmàcia. Nosaltres no ho sabem. I a física igual, òbviament. D'acord? Vale? Perdoneu. La matrícula, el cost de la matrícula, us ha explicat la Manoli. Esperem que no serveixi pels 4 anys. En principi, el govern d'Espanya va fer un decret en el qual, de manera progressiva, s'havia de rebaixar el preu dels crèdits. És a dir, que en principi, si tot va bé, això ja sabem com va, no? És política, però en principi la idea és que el crèdit hagi d'anar baixant de preu a mesura que vagin passant els anys, òbviament. I vosaltres pagareu el crèdit de l'any amb el preu de l'any que us matriculeu, òbviament. I si baixa, doncs baixaran. Esperem que no pugi, òbviament. Perdona una cosa, Ramon, que tinc unes quantes preguntes que he de contestar. Els que no renuncieu a les primeres opcions, els que no renuncieu a les primeres opcions i us acabarà caient química si no podeu entrar a la que vulgueu, vale? Si no renuncieu a la primera opció i comenceu química, acabeu caient a química, us sabreu el mateix dia 18 i us matriculareu el dia 21. D'acord? Vale? Jo, òbviament, avisaré els professors de primer curs de que és molt possible que el dia 21 no hagin de començar a avançar gaire matèria o no avancin matèria perquè, òbviament, els que us entereu el dia 18 i us hagueu de matricular el 21, és possible que el dia 21 potser no arribeu a classe. Això està ja pensat i previst. D'acord? Vale? Això és pels que no renuncieu a les primeres opcions, però, malgrat tot, acabeu entrant a química. Vaig repassant el xat. Quan dieu que teniu una hora per fer la matrícula, a veure, jo crec que tindreu totes les hores, les 4, d'acord? Però si trigues molt en fer la matrícula, aniràs perdent la preferència, això és veritat. També és veritat que els que entreu en primera opció química,
acostumeu a no omplir els torns del matí, que és el que us preocupa, d'acord? Vale? Dir que tampoc la preferència no és molt important, però home, el consell és que si tens hora a les 9, aprofitis i matriculis el grup que tu vols, que te n'asseguris. Em sembla que no hi ha cap pregunta més. Quin material és? Mireu els plans docents. En principi, mireu, és universitat, però no cal venir amb ordinador. És a dir, hi ha qui pren els apunts amb ordinador, però no és necessari. És a dir, doncs, això no té cap secret. Vull dir, és prendre apunts i entendre el que s'explica a la classe, el que necessiteu per entendre el que s'explica a la classe. Si hi ha alguna cosa específica, per exemple, als laboratoris, sí que us demanem que vingueu amb una bata, amb unes ulleres de seguretat, etc etc. Tot això, quan us arribi el moment, ara de moment encara no, però ja el pla docent us quedarà especificat. Ara les assignatures que vosaltres teniu de teoria no hi ha cap cosa especial que hagueu de tenir. La Gemma i la Manoli, a veure si poden contestar la pregunta sobre els que han entrat en prova d'accés per majors de 25 anys. La matrícula només es pot fer el 7 de setembre pels que teniu primera opció. Sí, això sí, només el 7 de setembre pels que teniu heu escollit primera opció des de l'inici. Això sí. Ramon, una cosa. El major de 25 anys... Els que feu les activitats de setembre anireu bastant més tard i us haureu d'incorporar bastant sobre la marxa. Això sí que, com que tot s'ha retrasat bastant, us haurem de recollir sobre la marxa. Això, primer assegurat la nota de selectivitat i després ja anirà rebent els timings, Pol Borràs. Hola, Ramon? Ramon i tots? Si tens hora a les 11, no podràs accedir a les 9. Si tens hora a les 9, podràs accedir a les 11, però no és bon negoci. A veure, crec que no encén. Volem intervenir. Podeu contestar aquí aquestes preguntes que són ja de procediment. És que no m'intentava entrar. No sé si ens sentiu. Sí. Bé, com que el cap d'estudi sembla que ha acabat de moment, vinga, aclarim unes quantes preguntes d'aquestes que han anat sortint. Majors de 25 anys, els que hi ha, per la nota que tenen, els hi toca el dia 7 a les 12. És una nota del final. La gent de contracte de treball o que ha de demanar canvis, primer ha de fer la matrícula, després enviar el contracte de treball per correu electrònic i ja li canviarem o ja contactarem amb ell. El correu electrònic de la secretaria està a la web de la facultat, però el dic aquí, secretaria.química@uv.edu. Els que no rebeu correus, no us preocupeu, podeu fer les coses directament, identificar-vos directament a través d'internet de la UB. A la pàgina principal de la UB hi ha una part que posa intranet d'estudiants. Allà teniu totes les informacions, preguntes freqüents, links, i en aquest mateix lloc hi haurà el link per fer la matrícula, l'automatrícula el dia que us toca i l'hora que us toca. A la web de la facultat també repasseu-la, tindreu informacions i tindreu links. També posarem el PowerPoint d'ara, per la gent que vulgui repassar el preu, tant del semestre com de l'assignatura. Això és d'aquest curs. Els propers cursos, evidentment, no sabem què costarà. Ja us he dit al cap d'estudis que això depèn del que es publiqui a través del GOE o del DOC. És unes taxes oficials. Els descomptes. La gent que té beca ho ha d'haver demanat. Si li surt que ja pot ser becari condicional, com que només paga taxes, no podrà escollir fraccionar ni domiciliar pagaments. Li queda un import petit que haurà de fer únic i en efectiu. Els descomptes de família numerosa no són tan grans. Aquests segurament sí que podran escollir fraccionar o domiciliar.
Les famílies numeroses especials tenen més descompte. Això ja ho veureu quan apliqueu el descompte que us toca o la víctima de violència de gènere o violència de terrorisme, se us aplica descomptes. En funció d'això, tindreu opcions a escollir un pagament o altre. El dia 10 tindran la matrícula els que han renunciat a l'opció anterior i han convertit l'opció admesa en primera. Però, evidentment, com que s'han matriculat els d'abans, ja no tindran tants grups per escollir. És possible que hi hagin d'anar directament a horari de tarda. Això és dramàtic, sembla, al principi, però sempre penseu que si feu les teories a les tardes, les pràctiques seran al dematí i a la inversa. I que, de tota manera, l'horari és per cada semestre. El semestre vinent tornareu a fer matrícula, tornareu a escollir horaris. Els cicles formatius, la gent que ha demanat convalidacions, si després s'ha de fer alguna modificació, ja la farem. Primer feu la matrícula i després demaneu les convalidacions. Em veig una pregunta, família monoparental. Això no dona dret a descompte, és només família numerosa, general o especial. Si autoritzeu la consulta telemàtica, no caldrà que porteu documentació, però si no l'autoritzeu o bé la necessitem per algun altre motiu, us enviarem un correu, us trucarem per tal que la porteu. Els que estaran admesos en segones, terceres opcions, i hem dit que faran la matrícula més endavant. Hem de rebre la llista, la publicarem en web, posarem els horaris que us toca i ja tornarem a tenir uns altres dies de matrícula. Evidentment, com més tard us matriculeu, menys possibilitat d'escollir horari hi haurà. Crec que ja no tinc cap més resposta enrederida. El contracte de treball, si l'heu d'enviar en PDF, després de fer la matrícula. Si no rebeu el correu, us podeu registrar igualment. Aneu directament a la web de la universitat, a la intranet d'estudiants, que tindreu allà els links per registrar-vos. Bé, crec que res més. Si vol tornar a parlar al cap d'estudis per despedir la sessió, crec que ja estem. El que no pugui entrar, que tingui problemes amb l'identificador o contrasenya, n'hi ha un apartat d'ajuda en el que han d'entrar i seguir els passos que li vagin demanant per poder fer la seva contrasenya. En principi, des del dia 10, com que no sabem el número exacte de quantes persones arribaran, en principi serà una hora determinada només per tots. O sigui, a les 10 us presentareu per fer la matrícula sense ordre de nota. No sé si... I què més? No sé si tenia alguna cosa. Algú que diu que com pot saber si tinc l'acreditació positiva. Han de rebre un correu per part de la GAUR que els informi si la seva acreditació és positiva o negativa. Normalment, des de que es demana, triguen uns 7 o 10 dies en fer la resposta. Què més? De matrícula d'honor. He vist alguna cosa per aquí. El descompte és anual. El descompte com a matrícula d'honor semestral és anual.
Ja no veig més. Com ho veus? Se me ha ido el sonido. Bueno, abans del dia 7, o sigui, ara, quan acabi, si encara no s'heu registrat, en quan acabi la sessió, sisplau, sé que seria molt bé i feu el registre. No espereu a fer-lo el dia 7 perquè se us pot passar a l'hora de matrícula. I bé, a veure, la data límit de la matrícula, pels de prim... no, data límit, heu d'estar tots matriculats abans del dia 10, però a cada grup específic ja, com heu vist, us hem posat una data i una hora. Si no arriba la resposta de la GAUR abans de la matrícula, no és que signifiqui que no podeu ser becaris, no, vosaltres doncs confirmeu el que us surti i després sí que llavors haureu de contactar amb nosaltres per fer la modificació. Vale? Si la matrícula de primera assignació pels de primer és el dia 7, tal com hem posat aquí en el calendari, que torno a compartir la pantalla de l'horari per si algú de vosaltres ha entrat més tard. I de totes maneres, tot això ho posarem, ho penjarem ara a la pàgina web, ho tindreu penjat. Alguna cosa més? Per la nostra part, Ramon. Que més o menys això ja... Us hem deixat els dos e-mails per les... Sencer, no? I ara? Sí? Sembla que sí? Sembla que sí? Bueno, jo m'acomiado aquí. Us hem deixat dos e-mails. Distingiu bé el que són preguntes més aviat administratives, de matrícula, que ja us ha donat la Gemma el contacte de secretaria, ¿vale? secretaria.química.ubedu. I si són qüestions més acadèmiques, tot i que el dia 18 us explicarem amb bastant detall el grau, si no podeu esperar, no podeu aguantar, doncs cap problema. Podeu fer les preguntes que vulgueu a mi com a cap d'estudis, d'acord? Vale? A l'adreça que us he posat, d'acord? Bé, esperem que us hagi servit per resoldre els dubtes així més importants de cara a la matrícula. Com he dit al principi, us dono la benvinguda al grau. Esperem que aquí us ho passeu bé i tornarem a... penjarem segurament aquesta xerrada a la pàgina web. I jo us contactaré per e-mail de seguida per anticipar-vos una mica els continguts del dia 18 de la jornada de benvinguda. D'acord? Vale? A partir d'aquí,